Primer de tot, gràcies per venir en aquest dia plujós. Avui és un dia molt especial per nosaltres perquè presentem en societat un dels nostres grans llançaments d'aquest any, que és aquest Todo a Bruma, considerada per molts, per la crítica, una de les millors novel·les gràfiques dels darrers anys als Estats Units. Passa, no passa res. Jo també riu. I a més tenim el luxe de tenir per aquí el propi autor, que ha vingut des de molt lluny i li estem molt agraïts per explicar-nos tot el procés en detall i la seva vida creativa. És una novel·la gràfica de la que ens vam enamorar des del principi. És un prodigi narratiu que explica a través de molts personatges aquesta bruma. Aquest to de bruma vol dir, és aquesta bruma que tenim tots els que ens sentim una mica perduts i que a vegades emboira les nostres decisions, fins i tot les més petites, fins al punt de bloquejar-nos. Per sort, en canvi, nosaltres no ens vam bloquejar i no vam dubtar a l'hora de decidir apostar per aquest còmic, que tenim l'honor i el luxe també de publicar-lo de la mà dels nostres amics de Papa, Toni i Sergi, que estan allà, que és la millor editorial de còmic que tenim en aquest país. I ja està, moltes gràcies per venir i us deixo amb el Dash Show, que ens voldrà explicar com ha arribat a aquesta obra meravellosa. Moltíssimes gràcies. Thank you. Yeah, thanks so much to Blackie and Appa Appa for having me and for the translation. Moltes gràcies. Moltes gràcies a Blackie i a Appa Appa per convidar-me i a la Vicenta. Could you hear that? Yeah. Oh. I started making comics quite early, very young, and I kept doing them. And so these are some of the books that I've made. Only a few of them have come out here. Obviously, Blurry, Bottomless came out here. So I'm gonna just kind of talk about them, take a stroll. Doncs jo vaig començar a fer còmics de molt jovenet i bàsicament no vaig parar. Aquí teniu alguns dels llibres que he fet, alguns dels quals s'han publicat en castellà, com ara Todo a Bruma o Ombligo sin fondo, i doncs ara us portaré a passejar per aquests llibres. This is the book that I did after graduating college, and it's about an elder grandparents who decide to get a divorce after many years of marriage, and they invite their children and grandchildren to the house to tell them this. Aquest és el còmic que vaig fer en graduar-me de la universitat i parla d'una parella d'avis que després de molts anys de matrimoni decideixen divorciar-se i conviden tota la família a casa per explicar-los-ho. The idea was that, I don't know if you can tell from this, but it's printed on kind of cardboard paper with black and white ink on it. And so the idea is that it would kind of look like a mini comic or a zine in the bookstore. I la idea era, no sé si ho veieu aquí, però està com impresa en paper de cartró, amb tinta blanca i negra, i la idea era que es veiés una mica com un minicòmic o com un zine a les botigues. And it had two covers of each of the eldermost parents, so at the store you had to choose between them. I tenia dues cobertes, una per cada avi, i a la botiga, quan algú s'anava a comprar el còmic, havia de triar quin es volia quedar. This is a spread from the book of Traveling to the House. Aquí tenia una doble pàgina del llibre Traveling to the House. The mission of the book was to sort of feel like an autobiographical comic in the look and tone, but it has too many characters and is from too many characters' points of view to be an autobiocomic. I la idea és que sigui com una mena de còmic autobiogràfic, el que passa és que acaba tenint massa personatges i massa punts de vista per ser un còmic autobiogràfic. It was a little bit, when my parents read comics, so comics were, my dad read stoner hippie comics, and they were around growing up. And so I was born in 1983, and so by the 90s, there were alternative comics that were mostly autobiographical,
but then there was also the very beginning of the huge popularity of Japanese comics that I very, very much loved. And part of the Japanese comics was that it had a decompressed time. There were scenes that were 20 pages long. In an American comic, should I pause? In an American comic, if you had a scene between two people, a kitchen scene, it would be one panel, and there would be one illustration of the two people and a paragraph of text above their heads. Whereas a Japanese comic, it would be 10 pages long, and you would feel like the characters were performing. And I thought this was fantastic. And so this decompressed space, I wanted it to kind of feel like an American autobiocomic. Obviously, I'm American, but to have a decompressed time. Because the book is many pages long, but it's only one weekend at the house. I la veritat és que els meus pares llegien molts còmics. El meu pare llegia els típics còmics de porretes hippies i jo vaig néixer el 93, que va ser l'any en què es publicaven el 83, i quan jo vaig començar a aprendre a llegir van començar els 90 i va ser l'època en què es van popularitzar els còmics alternatius, autobiogràfics, però també va ser al principi de la popularització del còmic japonès, que a mi m'encantava, i m'encantava sobretot per aquesta idea del temps descomprimit. De sobte et trobaves amb una escena de 20 pàgines, mentre que el còmic americà, al que jo estava acostumat, posem que teníem una escena de dos personatges en una cuina, doncs hi hauria una vinyeta dels dos personatges a la cuina amb un bloc de text i ja està, escena acabada. En canvi, en el còmic japonès, de sobte les escenes tenien 10 pàgines i els personatges era com si actuessin de debò, i a mi era una cosa que em semblava fantàstica. I aquí vaig voler agafar aquesta idea del temps descomprimit i adaptar-lo al format del còmic autobiogràfic americà, perquè evidentment jo sóc americà, perquè com veieu el llibre té moltíssimes pàgines però en realitat parla només d'un cap de setmana. So, side note, I gave a section of this to Fantagraphics. Fantagraphics were my dream publisher. And they didn't write me back. Or at first they said, we don't know if we want to publish it, but first send us the rest of it and don't show it to anyone else. So then I mailed them the rest and I didn't hear anything. And I didn't really know what to do. And then later I saw him at a different festival and he said, oh, we're going to publish that next year. They just never had written me to tell me. I un petit apunt, vaig enviar una part d'aquest còmic a Fantagràfics, que en aquell moment eren la meva editorial preferida, i no em van respondre. Bé, sí, em van respondre i em van dir a veure, no sabem si t'ho publicarem, però abans necessitem que ens enviïs la resta del còmic. De manera que vaig agafar quan el vaig acabar i els el vaig enviar, i aleshores no em va dir res i no tenia ni idea, fins que em vaig trobar l'editor en un altre festival i allà em vaig assabentar, sí, el publiquem l'any vinent, el que passa és que ningú havia pensat a dir-me res. So somewhere in that time, I started thinking about putting things online and serializing online. And because this was before Tumblr and other things, I just would have it on my site. And it was exciting because alternative cartoonists at that time really made fun of webcomics. It wasn't like, it's not like today. And I could do things in color. For many, many years, black and white comics were cheaper, and so most of the alternative comics were black and white. So it felt, now it doesn't seem new at all, but at the time it seemed like a new idea. I durant aquesta època se'm va acudir començar a penjar coses a internet, començar a serialitzar històries per internet. Evidentment això era abans de Tumblr i per tant ho penjava tot a la meva web. El que passava és que en aquell moment molts dibuixants de còmic alternatius se'n reien una mica dels webcòmics, els semblaven una cosa poc seriosa, però jo trobava que estaven molt bé perquè em permetien, entre d'altres coses, fer-los a color. En aquella època el blanc i negre era molt més barat i per això la majoria de còmics alternatius eren en blanc i negre. This story is about telepathy. And it charts the stages of telepathy. I was also still staying inside of decompressed character performances
and the backgrounds were starting to look a little bit more like animation backgrounds, Hanna-Barbera backgrounds. It was a long scroll online with the maps as different tabs on the computer. And so when it was printed, it was turned into this vertically formatted book that everyone hated to try to hold. I aquest és un còmic que parla de la telepatia, de les fases de la telepatia. I jo aquí continuava doncs, en la meva fase de l'actuació descomprimida dels personatges i després em vaig adonar també que començava a fer uns fons molt d'animació, molt de la Hanna-Barbera. La cosa és que com que jo això ho publicava online, quan es va publicar en paper, doncs ens vam inventar aquest format de llibre vertical que a ningú li va agradar gens. Yeah, color was a new zone, it seemed like, because so many comics were black and white. And so I was trying different things where the color would add content or meaning to a story. This comic was about a high school that's sinking into the ocean. And I tried to kind of pick things up from shoujo comics, Japanese comics for girls, these long panels and tall panels, and the color layers would be like abstract expressionist fields. You know, like when Sailor Moon would see a cute boy, the world around the boy would become abstract bubble patterns. So I was thinking about abstraction, a story reason why abstract elements would collide with the line art. I per mi el color era com tot un territori per explorar, perquè en aquell moment doncs, molts còmics eren en blanc i negre i en aquest sentit jo volia fer servir el color per aportar sentit i contingut a la història. Aquest còmic va d'un institut que cau al mar i em vaig inspirar molt en els mangas shoujo, els mangas per noies, amb aquestes vinyetes així allargassades i amb les capes de color el que vaig fer va ser derivar en una mena d'expressionisme abstracte. Si recordeu, per exemple, a Sailor Moon, quan la Sailor Moon veu un noi molt mono, doncs de sobte el fons es desdibuixa, s'omple de bombolles, es torna com una imatge molt abstracta i a mi m'interessava molt, volia trobar motius pels quals la història pogués introduir aquests elements expressionistes i més abstractes. Years later, I turned this into an animated movie. I don't know how much I should talk about it. Anys més tard convertiria aquest còmic en una pel·lícula d'animació, però no sé fins a quin punt n'hauria de parlar. It was drawn mostly on 8.5 by 11 sheets of paper with a very thick pen. The story and everything about the movie was thinking about how to write a story that seemed doable, possible to make at a very, very low scale. And so even though some other people did work on the movie, it's all school backgrounds or abstract backgrounds. And so they're things that potentially I could paint. Jane, my wife Jane, at that time, she was she had studied animation. And so, I don't know, this could be a whole other presentation, the animation. A veure, i la major part de la pel·lícula es va dibuixar en 11 fulls de paper amb un retolador molt gruixut i la qüestió és que la història d'aquesta pel·lícula va ser el meu intent de trobar una història, un argument que fos factible de fer a petita escala i evidentment el vaig fer amb altra gent, però si veieu els fons són tots així com imatges abstractes, encara que evoquin l'institut, i eren tot pensant en coses que pogués potencialment dibuixar jo. Aleshores la Jane, la meva dona, que havia estat estudiant animació, bé, en fi, és que em sembla que tot això de l'animació podria ser tota una altra presentació. I think, you know, I grew up mostly in Richmond, Virginia, and it was before the internet, and so if you liked drawing or art, you liked comics and cartoons because there weren't museums around. So comics and cartoons were always connected to me. There was an X-Men comic and an X-Men cartoon on TV, and then especially the Japanese
ones, comics and cartoons. Tezuka, is a great artist, and he also was an animator, and he invented what people call limited animation. Some people call it low-budget animation, but I prefer the term limited animation, meaning animation that limits the number of drawings. So I thought that this mode completely made sense to me. Things like Akira, where it's drawn by the same person who drew the comic. I jo em vaig criar a Richmond, Virgínia, abans de que hi hagués internet, i per tant, si eres algú a qui t'agradava dibuixar, doncs per força t'havien d'agradar, o t'agradés l'art, per força t'havien d'agradar els dibuixos animats i els còmics, perquè no hi havia museus on anar. I per això, des de ben petit, jo vaig crear, al meu cap, els còmics i l'animació estaven molt relacionats, perquè hi havia el còmic d'X-Man, però també hi havia els dibuixos d'X-Man a la tele. I em sembla que això també és molt cert en el còmic i l'animació japonesa. Si pensem, per exemple, en Tezuka, que era un gran dibuixant, però també era animador, i de fet va ser el creador del que s'anomena l'animació limitada, que n'hi diuen l'animació de baix pressupost. Jo prefereixo dir-li limitada, perquè senzillament es tracta d'una animació que limita la quantitat de dibuixos amb què es pot fer. I aquest mode de treballar per mi tenia tot el sentit. Al final també el fet que, per exemple, Akira, la pel·lícula la fes la mateixa persona que havia dibuixat els còmics. I really think if I grew up in a different place, I would have just been a fine artist, because I was definitely an artsy kid. Walking around here, it's funny because I remember looking at Gaudi books like in middle school, and it just was incredible. I would collect these kind of art books of Gaudi and Dali, and they were, but it was all printed, so it was next to comics and cartoons. It wasn't a separate thing. I a vegades em penso que si hagués crescut en un altre lloc, segurament m'hauria acabat dedicant més aviat a les belles arts, perquè jo era un nen molt artístic, a mi m'encantava quan estava encara a la primària o començant l'institut, m'agradava molt mirar-me llibres de Gaudí, tenia llibres impresos de Gaudí, de Dalí, però com que eren llibres, per mi eren una cosa molt adjacent als còmics i als dibuixos animats. This was my chance to make an animation art book. So it put a bunch of, the cover is a cell that opens, this guy is on a cell. This was an animated series I did for IFC in 2009. I aquí tenim com un llibre artístic d'animació, que va ser l'oportunitat que em van donar de fer-lo. Això comença amb una cel·la i és com que es va obrint. I és una sèrie animada que vaig fer per l'IFC el 2009. Not many people saw, I did this before that movie. Not many people saw this series, but it was a very big deal for me because I thought that there was a relation between a way to do independent animated movies in this limited animation way, but I had never met anyone who had done that. And I thought if I wanted to make animation, I'd have to move to LA and have $1 million and do some giant thing. But very early on, I was in my early 20s when the IFC gave me this opportunity, and so it was the Independent Film Channel, and it was an outside person saying, you have a good idea, you have a good idea. So I'm very, very grateful to IFC for doing this years ago. I això va ser abans de la pel·lícula que us he parlat abans, i aquesta sèrie no la va veure molta gent, però per mi va ser molt important perquè jo buscava la manera de fer pel·lícules d'animació independents limitades, però no coneixia ningú que en fes, i pensava que si volia fer una pel·lícula doncs me n'hauria d'anar a Los Angeles i aconseguir $1 milió i fer com una cosa supergran. Però doncs jo estava al principi de la vintena i l'IFC, que per cert és el canal de cinema independent, doncs em va oferir aquesta oportunitat i per mi va ser monumental que vingués algú de fora i em digués creiem que tens una bona idea, et donem els mitjans per fer-la. This is a Spider-Man comic I did for Marvel. I always show this, some people care. Això és un còmic de Spider-Man que vaig fer per Marvel. Sempre l'ensenyo perquè hi ha gent que n'està molt d'aquestes coses. This is a comic that is about these
these brothers' dad publishes Park World, a journal of amusement park industry news and analysis. And he knows about a amusement park opening on a remote island. And so they need people to teach English to staff the park, teach English to the staff of the park. And one of the brothers goes to teach English on this island, the older brother. Aquests nanos, el pare d'un d'ells treballa per una revista que es diu Park World, Món dels Parcs, que és una revista sobre parcs d'atraccions per als apassionats dels parcs i la gent que es preocupa pels parcs. I d'així s'assabenten que s'obrirà un nou parc d'atraccions en una illa remota i que necessiten algú que se'n vagi a ensenyar anglès a la gent que hi treballarà, i un d'aquests germans se'n va a fer això. So the older brother doesn't hear back or doesn't talk to the family, and then the younger brother has to go to the island to get the older brother to come back. And when he arrives at the island, he sees that the older brother's changed his whole personality. I com que el germà gran no dona notícies a casa, el germà petit se n'ha d'anar a l'illa a buscar-lo, i quan arriba allà descobreix que el seu germà gran li ha canviat totalment la personalitat. The color kind of turned into this idea. I went down, I followed my train of thought, where, you know, like there's Tintin colors where and Chris wears like this, the line art tells you that it's a tree, and then the color says brown, green, the time of day of the scene. But you already know that it's a tree from the line art. So I was thinking of the color as a score, a film score. It's running parallel to the content of the scene. So you can know what's happening from the line art, but at the same time, there's a simultaneous soundtrack that's an emotional, abstract force. And I was thinking about like Bernard Herrmann scores, where you know that a girl is in the shower from the screen, but at the same time, there's ring, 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 a loud thing in your face. And the scene is the clash, the combination of these two things simultaneously. And I thought this was very exciting. I la idea amb el color, seguint una mica el meu fil de pensament, era que jo pensava que al còmic tenim colors com els que surten a Tintín, o en Chris Ware també ho fa, no? Tu veus un arbre dibuixat i els colors de l'arbre, el marró, el verd, et diuen potser quina mena d'arbre és o quina hora del dia és. Però jo el que volia era que el color fos com una partitura, com una banda sonora, que anés paral·lela al contingut del dibuix. Perquè crec que al final pel dibuix ja ens diu què passa i aleshores tenim aquesta força emocional abstracta que és el color. Pensava que fos una mica com les bandes sonores de Bernard Herrmann, no? Tu estàs veient una noia a la dutxa a la pantalla i de sobte sents un nyi, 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 que et diu, a la teva cara, que et diu que està passant alguna cosa. I l'escena sorgeix del contrast entre aquestes dues coses i a mi això em semblava una cosa molt emocionant. This is what one of the color layers look like. I així era una de les capes de color. And the originals were done on 8.5 by 11 sheets of paper with a very thick pen. I think coloring books have thick lines so that kids can scribble over them, but you can still understand what is happening. I l'original es va dibuixar en fulls de 8 per 11 polzades, amb un retolador molt gruixut, i sempre he pensat que els llibres per nens de colorir tenen aquest entintat tan gruixut perquè els nens puguin pintar i sortir-se de la ratlla i tot i així tenir clar què és el que està passant, què és el dibuix. I have some of the originals here if you want to see later. I he portat alguns originals si els voleu veure després. I drew it first very large on 18 by 24 sheets of paper. That's this. Primer ho vaig fer molt gran, amb fulls de 18 per 24 polzades, que és això que veieu aquí. And then I reduced it down and I copied my own drawings with a thick pen. I després ho vaig reduir i vaig copiar els meus propis dibuixos amb un retolador, amb un punta fina gruixut. So that I was taking information out. Per anar eliminant informació. This is another mini comic from around this time. This is 10 years ago.
I això és un altre minicòmic de més o menys la mateixa època, fa uns 10 anys. This is about a couple they're going to have a child, so they need to get new jobs. Això és una parella que ha de tenir una criatura i s'han de buscar feines noves. This is another book. I aquí tenim un altre llibre. This is about doctors who enter deceased patients' afterlives to bring them back from the dead. Que va de metges que entren doncs, al més enllà de la vida de pacients que han passat a millor vida per tornar-los a la vida. Each page was a different scene, and I made this was me planning the book. I cada un d'aquests paperets és una escena diferent i això doncs, va ser el meu intent de planificar el llibre. Somewhere in the middle of this, this was now after me having made movies for a few years. I a mig camí de tot això, bé, això va començar doncs, uns anys després de que jo hagués començat a fer pel·lícules. So I was thinking about how to edit things. I ja començava a pensar més en termes de com editar les coses. When each page is a different scene, I could move scenes around and edit it and have a better way of making a story that had twists and turns. Most comics are quite difficult to edit in how they're drawn. I si tenia una escena per pàgina, doncs el muntatge m'era molt més fàcil i podia anar veient com es desenvolupava la història i assegurar-me que hi hagués tots els girs i sorpreses que jo necessitava. I en aquest sentit trobava que els còmics són difícils de muntar per la manera en què estan dibuixats. This comic is about cosplayers, and it was a pamphlet comic, and the idea was that you'd go into the comic store and there would be a Batman and Superman comic, and then there would be a comic that's about everyday people who are dressed as Batman and Superman. I aquest còmic va de cosplayers i doncs, ja està plantejat com un fulletó i la idea era que tu anessis a la botiga de còmics i veiessis allà el còmic del Batman i el Superman i després un còmic de gent normal que es disfressa de Batman i Superman. And I spent my teenage years going to anime conventions. I em vaig passar l'adolescència doncs, anant a festivals d'anime. I have to show this too. This was my mainstream comic. I drew a Clue comic, Cluedo. I us he d'ensenyar això perquè això és el meu còmic mainstream. Vaig dibuixar un còmic basat en el Cluedo. The publisher sent me a list of properties, Transformers type things, and Clue was the one that I wanted to do. L'editor em va enviar una llista doncs, de propietats intel·lectuals de les quals tenien els drets, com ara Transformers i coses així, i el Cluedo va ser la que em va venir de gust fer. I thought it was a lot of fun. I stand by it. I em va semblar molt divertit, encara el defenso, aquest còmic. So this book is another long story I'm going to try to go through quickly. I was raised Quaker in Richmond, Virginia. I aquest còmic també té una història molt llarga que intentaré passar ràpidament. Jo a Virgínia em vaig criar com a quàquer. And I was thinking about, I knew about this moment, and does anyone even know what Quakers are here? Sabeu què són els quàquers? No, all right. Some people do. Hi ha gent que sí, no? Well, maybe we should just skip this book then. Potser aquest llibre ens el podem saltar. Well, there's meeting for worship, you sit in silence and people stand out of the silence, there's no preacher. Les misses, com si diguéssim, són trobades de pregària, però ningú no diu res, la gent s'asseu, no hi ha cap mena de sacerdot. And they're famously pacifists. Sorry. So if you're born Quaker, you're born a pacifist, conscientious objector. I els quàquers són famosos pel seu pacifisme i, de fet, doncs, la gent que neix dins del quaquerisme doncs, és pacifista per defecte, és objector de consciència. So in the American Civil War, there was a rift inside of the Quaker community about whether or not to fight. I durant la Guerra de Secessió als Estats Units hi va haver doncs, un cisma a la comunitat quàquera sobre si s'havia d'anar a la guerra o no. Also, at that time, they spoke and wrote in a way that was more informal, saying thee and thou, but it sounds more formal to our ears now. I en aquella època parlaven d'una manera molt informal per la seva època,
però que ara a les nostres orelles ens sona doncs, com molt encarcarada i formal. This book would not do well in Spain. I'm glad it was not translated. Em sembla que aquest llibre no li aniria massa bé a Espanya, m'alegro que no el publiquessin. But I took actual Quaker letters and diary entries and I collaged them into a narrative. That's the text. Però, de fet, vaig agafar doncs, cartes reals escrites per quàquers i doncs, anotacions en diaris de la gent i vaig construir-hi una narrativa al voltant. And the illustrations come from things that we know were happening at that time. I les il·lustracions estan basades en coses que sabem que van passar en aquella època. This is a movie I made that I guess is available here. Aquesta és una pel·lícula que vaig fer que em sembla que la teniu disponible aquí, a When- Filmin. When I was researching that Quaker book, I had a fellowship at the New York Public Library, and one of the other fellows there was researching countercultural newspapers of the 1960s from around the world. Mentre estava doncs, fent la recerca per la pel·lícula dels quàquers, em van donar una beca de la Biblioteca Pública de Nova York i una de les altres persones a qui li van donar estava fent una recerca sobre diaris contraculturals dels anys 60 d'arreu del món. So I was reading a lot of those papers. I em vaig començar a llegir molts. Also, I was really, like many cartoonists, I loved Winsor McKay. He was a cartoonist animator. I, com a molts dibuixants de còmics, m'encantava Winsor McKay, que també va ser dibuixant de còmics i animador. He made an unfinished animated short called The Centaurs. It's on YouTube. I té un curtmetratge inacabat que es diu The Centaurs, els centaures, que el teniu a YouTube. It has kind of sexy, half-nude centaurs in a forest. I surten doncs, uns centaures així mig nus, mig sexis, en un bosc, So this movie is, he never finished it. i no el va acabar mai. So this movie is my dream idea of if he finished that movie. I doncs, aquesta pel·lícula és la meva versió onírica de si Winsor McKay hagués acabat el curt. The movie, filmmaking got much more complicated than the first movie. The budget stayed the same, but everyone was more excited and it somehow got much better looking. El procés de fer aquesta pel·lícula va ser molt més complex que el de la pel·lícula anterior, encara que el pressupost continuava sent el mateix, però d'alguna manera la gent doncs, es va anar emocionant, es va engorilar i la pel·lícula va acabar tenint un aspecte molt millor. Blurry. Todo abruma. I should say quickly that, that Quaker book had lots of self-doubt, and I worked on it for many, many years, and I picked at it, and I went crazy in all of the micro decisions around that book. Molt breument hauria de dir que el llibre dels quàquers em va fer dubtar moltíssim de mi mateix i vaig estar treballant molts anys potinejant i tornant-me boig per cada microdecisió que havia de prendre. Also, my friend once described independent filmmaking in I think the best way I've ever heard, which is that you wanted to make one movie, but you couldn't get financing, so you're making another movie, and you wanted to shoot at this location, you couldn't get it, you're shooting at that location, you wanted to get this actor, you couldn't get them, you're using this other actor, so you're compromising, and then you arrive in the editing room where you get to choose between two very similar things. Someone saying the same line, two different ways. And then you go crazy because you can't decide. I tinc un amic que va descriure el procés de fer una pel·lícula independent de la manera, crec, més acurada possible. Va dir, tu vols fer una pel·li, però com que no tens diners per fer-la, n'acabes fent una altra. I vols rodar en un lloc concret, però com que no pots, acabes triant-ne un altre. I t'agradaria treballar amb un actor, però com que no pot ser, t'acabes conformant amb un altre actor. I tot plegat és una negociació rere l'altra fins que arribes a la sala de muntatge on allà pots prendre decisions entre coses pràcticament idèntiques, com diverses preses d'un actor dient exactament la mateixa frase, i aquesta decisió t'acaba fent embogir. So in this book, I made it this character who can't decide between two different dress shirts. I en aquest llibre hi surt un personatge que és incapaç de decidir-se entre dues camises de vestir. And the woman at the store tells him a story about how she had a hard time deciding between glasses, and it goes into her story.
I aleshores la dona que l'atén a la botiga li explica que a ella li va costar molt triar la muntura de les seves ulleres i aleshores passem a la seva història. And it keeps going deeper and deeper in, like a long zoom in, and the latter half of the movie is a long zoom out, and there's no chapter breaks. It's just one tone. I aleshores ens hi anem capbussant cada vegada més fondo i és com fer un zoom in molt, molt llarg i la segona meitat del còmic és un zoom out molt, molt llarg. I per això és tot com una línia contínua, no està separat per capítols ni res. I feel, ideally, to me, I hoped it kind of felt like an ambient album that you put on where you just like being in it. There's nothing really dramatic. There's nothing really funny. It's just a tone, a pleasant world to be in for the duration of the book. I per mi, idealment, aquest còmic és com un disc de música d'ambient, on t'agrada estar-hi. No passa res de molt dramàtic ni res de massa divertit, però és un món agradable, on és bonic estar-s'hi. You know, each story suggests a way for it to look, and each one, I try something, it doesn't look right, I get annoyed, I have to try a different pen, that pen doesn't look right for this story, I change the paper isn't right, try this other thing. Each one is a giant pain in the ass to figure out. I a mi cada història que se m'acut em diu, em suggereix la manera de dibuixar-la. I tot plegat és un procés on tot m'irrita, res em surt bé, canvio de boli, aquest boli no queda bé, n'he de provar un altre, canvio de paper, el paper no va bé, i he d'anar provant coses i és un procés que de veritat que és un rotllo. But because it's all about the story and trying to figure out what's right with the story, I think this is why they look different from each other. Però com que jo em guio pel que la història em demana i el que crec que és adequat per la història, per això penso que tots els meus còmics són molt diferents. Can I read this comic and then that's it? Em deixeu que us llegeixi aquest còmic i ja acabo? This is a short story. És un relat breu. My wife Megan was mangled. Our son Jackson made it out without a scratch. La meva dona Megan va ser víctima d'un atac. El nostre fill Jackson en va sortir il·lès. What about humility? That's the title. I la humilitat és el títol. Sweetie, did your life flash before your eyes? Did you see Jackson in me? Amor, t'ha passat la vida en un segon per davant dels ulls? M'has vist a mi i en Jackson? No, I didn't see you and Jackson at all. Ha, that's funny. Ha. No, no us he vist a cap dels dos. Ai, quina gràcia. Ai, no... I saw only my ex-boyfriend, Humility. Només he vist... Oh, sorry. Humility was born with the name Glenn, but he decided all names were pretentious and his only solution was to change his legal name to Humility. Només vaig veure el meu exnòvio, l'humilitat. L'humilitat en realitat va néixer amb el nom de Glenn, però va decidir que els noms eren una cosa pretensiosa i l'única solució que va trobar va canviar-se legalment el nom per humilitat. All of my beautiful moments with Hume flashed before me, driving him everywhere. Humility has no car. Buying food for him. Humility has no job, no money. Chewing his food for him. Humility has no teeth. Brushing his gums for him. Because he has no teeth, humility had no toothbrush. El que m'ha passat pels ulls van ser tots els moments bonics que van passar plegats. Portar-lo en cotxe a tot arreu, l'humilitat no té cotxe. Comprar-li menjar, l'humilitat no té feina ni diners. Mastegar-li el menjar, l'humilitat no té dents. Raspallar-li les genives i com que no tenia dents, no tenia raspall de dents. Are you crying? Of course I am. Can you call Humility on my cell? My fingers are too broken. Of course. Que plores? I és clar que ploro. Pots trucar a l'humilitat pel meu mòbil? Tinc els dits massa trencats. És clar. Her phone has a swipe entrance code. I know the pattern, but my hand's trembling and my tears smudge its glass surface. Eventually I get it open. His name's easy to find. El telèfon de la meva dona té un codi d'aquests de dibuix. Em el sé, però em tremolen tant les mans i les meves llàgrimes taquen la superfície de vidre. Finalment aconsegueixo obrir-lo. El nom és fàcil de trobar. I met Megan when she was recovering from a bad breakup with Humility. Why? Pat, there. Vaig conèixer la Megan quan s'estava recuperant d'una ruptura molt traumàtica amb l'humilitat. Per què? Va. Have you ever felt perfectly fused with another human being? No, I guess not. Alguna vegada t'has sentit perfectament fusionat amb un altre ésser humà? No, suposo que no. I'm not looking for another big relationship right now. I need to heal. I'm only interested in Netflix and chill. My medications, casual sex, nothing serious. I understand.
Ara mateix no vull una altra relació important, necessito guarir-me. Només m'interessa Netflix i manteta, la meva medicació, el sexe sense compromís, res de seriós, t'entenc. We dated for 7 years, married, bought a house, had our child Jackson, and now at the hospital. Vam estar sortint 7 anys, ens vam casar, ens vam comprar una casa, vam tenir el fill, en Jackson, i ara a l'hospital. I told you all along this was nothing serious. Yes, you were honest with me. Jo ja t'ho vaig dir que no volia una relació seriosa. Sí, vas ser molt honest amb mi. Come on, Jackson, let's give mom some privacy with her ex. Va, Jackson, deixem a la mama una mica d'intimitat amb el seu ex. Are you and mom splitting up? Could be. Que us separareu, tu i la mama? Potser sí. But it's not your fault. Okay. It's all my fault. Okay. Però no és culpa teva. D'acord, és culpa meva. D'acord. I had wishful thinking that your mom loved me. Do you know what wishful thinking is? M'havia fet la il·lusió que la teva mare m'estimava. Tu saps el que és fer-se il·lusions? Is it like making a birthday wish? És com quan et fa il·lusió fer un desig per al teu aniversari. It's when you pretend how the world is instead of seeing how it actually is. És quan fas veure que el món és d'una manera en lloc de veure com és en realitat. At home, I want to make a present for mom. That's sweet. I want to carve it out of clay. A casa, vull fer-li un regal a la mama. Que mono. Li vull fer amb fang. Here's a good knife, Jackson, but be careful. A knife can really hurt someone. Die, fucker. Why? Aquí tens un ganivet que va bé pel fang, Jackson, però vés amb compte perquè els ganivets poden fer molt de mal. Mora't, cabró. Per què? He's carving. I aquí està, doncs, fent el Jackson makes a two-headed thing called Pop Mom, a fusion of Megan and me. It makes me uncomfortable. It looks like a prop from the horror movie The Thing, where a monstrous face is fused with a dog. En Jackson fa una cosa de dos caps anomenada Papa Mama, una fusió de la Megan i jo. Em deixa molt incòmode, sembla un objecte de tretzo de la pel·lícula de terror The Thing, on una cara monstruosa s'acaba fusionant amb la d'un gos. Love you, Pop Mom. T'estimo, Papa Mama. Jackson's Pop Mom piece leads me to talk the birds and the bees. Then Freud and the unconscious. I'm never great at this kind of father-son talk. El Papa Mama d'en Jackson em fa acabar-li parlant de la història de les avelletes i les floretes i després de Freud i l'inconscient. La veritat és que aquesta mena de xerrades de pare i fill mai hi he tingut gaire la mà trencada. So there's the conscious world, like the ground we walk on. I doncs hi ha el món conscient, com el terra que trepitgem. Above ground, people are all hateful. There are arguments, divorces, cruel words, wars. But hidden deep underground, love happens. Seeds are planted, and that's where babies come from. A la superfície, la gent està plena d'odi. Hi ha discussions, divorcis, paraules cruels, guerres, però a les profunditats és on es produeix l'amor, es planten unes llavors i d'allà surten les criatures. Do you get it? I guess. Love is mostly hidden, but it's real, all right. Ho entens? Més o menys. L'amor normalment està amagat, però és ben veritat. I know what marriage is. It's like a yin-yang. El matrimoni, ja ho sé què és el matrimoni, és com el yin-yang. A fusion of abuser and abused. Who told you that, Mommy? Una fusió de víctima i victimari. I això qui t'ho ha dit, la mama? Wrapping Pop Mom, I realized I had felt the fusion Megan had described with humility. Sometimes you only recognize something you've experienced when you see it presented back to you in a crude, hideous form. Holy shit. Just now, Megan calls. En embolicar el Papa Mama em vaig adonar que jo també havia sentit la fusió que la Megan havia dit tenir amb l'humilitat. De vegades només reconeixes una experiència que has tingut quan se't presenta d'una manera crua i horrorosa. Hòstia puta. I just ara la Megan ens truca. I need us to be a family again. What about humility? He's dead. Necessito que tornem a ser una família. I l'humilitat? És mort. The doctor says, don't move. I el metge diu, no es mogui. Oh God, what happened to him? Ai, Déu, què li ha passat? He was stabbed on the street. Jesus Christ. L'han apunyalat pel carrer. Mare de Déu. He was sent to this hospital. In his final moments, we expressed our love for each other. Then his heart stopped beating. He's gone. El van portar a aquest hospital. Els seus darrers moments vam expressar-nos l'amor mutu i aleshores el cor li va deixar de bategar. Ja no hi és. Why? He's gone forever. I have to heal.
I'm in an awful place. I need people to help me recover. Netflix and chill, my medications, casual sex, nothing serious. Per què? Per què? Per què? Se n'ha anat per sempre. M'he de guarir. Sóc en un lloc terrible. Necessito que la gent m'ajudi a recuperar-me. Netflix i manteta, la medicació, sexe sense compromís, res seriós. Will you and Jackson take me back, please? Puc tornar amb tu i amb en Jackson, si us plau? Of course. I love her. I és clar, The end. l'estimo. Fi. Yeah, does anyone have any questions about any of this stuff? Algú té alguna pregunta sobre tot plegat? Bueno, yo ahora quería preguntar acerca de las películas y los cómics. ¿Cómo elige qué historia quiere contar en cada soporte? Yeah, for some reason, books to me are internal experiences, psychological, while movies are external. They're like action movies or more like light shows. And so that's kind of the main thing. Doncs, per algun motiu, per mi els llibres són una experiència interna, psicològica, mentre que les pel·lícules són una cosa més externa, no? com un espectacle de llums, i vindria a ser això. I don't think Blurry is I think a nice book experience because it's internal or intimate. I crec que Blurry és una experiència agradable per això, perquè és una experiència interna, íntima. The movies that I like Akira, they're great on a giant screen in a crowd of people on a Friday night, and it's almost like a external social experience. Les pel·lícules que m'agraden, com ara Akira, són fantàstiques per veure en una gran pantalla, envoltat de gent, un divendres a la nit. Són una mena d'experiència social. Do you know this Hungarian movie, Bubble Bath? No sé si coneixeu la pel·lícula hongaresa Bubble Bath. I saw that movie pretty recently, but it's an older movie, and it's an animated movie, and it's only a conversation between two people in a room. But I thought it was quite good, and it made me rethink this, my opinion. Doncs aquesta pel·lícula la vaig veure fa poc, encara que ja fa temps que la vam fer, i és una pel·lícula d'una conversa entre dues persones en una habitació i em va semblar bastant xula, o sigui que m'està fent replantejar-me moltes coses. I love, like everyone else, I like French New Wave movies, and that's my jam. I com molta altra gent, m'agrada molt les pel·lícules de la Nouvelle Vague francesa i és una mica el meu rotllo. But like Romer and Jacques Rivette, to me, they needed the human face. It's a record of a human face. If those were animated, maybe it would be like David Hockney drawings moving, something like that. Maybe it could be done. It would be hard to get financing. I les pel·lícules d'algú com Eric Romer o Jacques Rivette en realitat són un registre d'una cara humana i penso que si es fessin en animació doncs segurament serien com imatges de David Hockney en moviment, que potser estaria bé però crec que costaria molt de finançar. I try to put some scenes like that into especially in the movie that I'm finishing now. Not that it's like that, but more interpersonal scenes animated. I estic intentant posar algunes escenes així a la pel·lícula d'animació que estic acabant ara. No és que sigui en absolut aquest estil de pel·lícula, però sí que li estic donant aquest aire una mica més personal. Who should call on someone other than me? Should call on people. Que doni la paraula a algú que no sigui jo. Yo quería preguntarle por el primer libro del que habló, Bottomless, creo, porque me quedé con que empezó siendo biográfico, pero después, como había tantos personajes y desde distintos puntos de vista, dejó de serlo. Y esa parte no entiendo si esos puntos de vista seguían siendo tú viendo la situación desde distintos puntos de vista, eran familiares
o simplemente derivó en una fantasía y ya no era autobiográfico. When I said that I wanted it to feel like an autobiographical comic, what I mean is that there's a mode of drawing that I think creates that feeling. There's no character that's me in that book. It's all combination of different people that I know, and my grandparents didn't get a divorce like that, or I was also, when I did that book, I was younger than most of the characters in that book. So it was me projecting people that I know and mashing them together. But I do think that there's kind of tropes of autobiography, autofiction, mundane things that I tried to combine with an outside perspective. I think Blurry is like this too, or I hope it's like it, where it feels probably when you're reading Blurry, okay, this feels like we're dipping into different autobiographical comics, but that's not possible because these people are different from each other. Probably the author knew a bunch of people that are kind of like these people, and they're collaging them into one surreal experience. Quan he dit que és un còmic que té una certa tendència autobiogràfica, parlo d'un mode. Crec que els còmics autobiogràfics tenen fins i tot un cert mode de dibuixar. En aquest sentit, cap dels personatges sóc jo, sinó que és una combinació de coses que coneixia, però no tenen en el fons molt a veure amb la meva vida. Els meus pares, per exemple, no es van divorciar mai, els meus avis, perdó, no s'han divorciat mai, i de fet, quan vaig fer aquest còmic, jo era més jove que la majoria dels personatges, i una mica em vaig basar en gent que coneixia, també vaig recórrer a molts clixés del gènere autobiogràfic o de l'autoficció, en molts tics quotidians que té el còmic, però la meva intenció era sempre mostrar una perspectiva de fora. I de fet, Blurry té una mica també la mateixa intenció, ens anem capbussant en històries que podrien semblar autobiogràfiques, però el lector de seguida veurà que no pot ser perquè aquests personatges són diferents i aleshores dirà, doncs potser llavors és l'autor que ha fet com un collage amb persones que coneix, i aquesta és una mica l'experiència que jo volia transmetre. Because I've always read comics forever, and what was popular at the different times of my life, I have read 10 million autobio comics, bajillions of them. Really the influence of Crumb was an explosion of a kind of confessional storytelling mode. Many of them are great. But I don't know, I feel like in my own work I'm trying to somehow use the things from all of these works that I like and do something different with it. I com que jo llegeixo còmics des de fa una eternitat, des que era petit, he llegit milions de còmics autobiogràfics, de veritat, carretades. I en aquest sentit crec que es nota molt la influència de Crumb, que va inaugurar com tot un mode narratiu confessional. I molts d'aquests còmics són fantàstics, però a mi el que m'interessa a la meva feina és agafar elements de tots aquests còmics que m'encanten i fer-ne alguna cosa diferent. And I want to say again, many of them are very good. I reitero que molts són molt bons. And especially there are present day cartoonists who find a different way to be direct and somehow, they're, I don't want to seem like I'm dissing them. I sobretot hi ha molts dibuixants de còmic contemporanis que han trobat maneres molt diferents de ser directes. No vull que sembli que m'estic pixant en ningú.
Bueno, jo és una curiositat. Abans que comentava quan ella a Richmond mirava llibres de Gaudí o Dalí, i he vist que avui ha anat al Museu Dalí a Figueres. I era per saber com havia sigut l'experiència, què li atreia, com s'imaginava l'imaginari de Dalí, i què ha significat per ell poder anar al seu museu i tenir de prop aquelles obres. What a great question. I love, my joy reading is about the early surrealists. That's my comfort reading. And I think that must be in this, in this book, Blurry, they essentially do an automatic writing exercise in the book. Even this cover to me kind of seems like a Magritte idea. These people are, it's a little embarrassing because they are like a 14-year-old boy's favorite artist, but I love these guys. Doncs quina gran pregunta. A mi el que més m'agrada, el que em dona més joia és llegir sobre els primers surrealistes. És com la meva lectura confort. De fet, a Todo a Bruma hi ha un moment que els personatges fan un exercici d'escriptura automàtica i la coberta també sembla que podria haver estat idea de Magritte. És una cosa que em fa una mica de vergonya admetre perquè és com que són els autors preferits de tots els nanos de 14 anys, però és que m'encanten. Dalí specifically, so joyful and funny and unpretentious. Dalí sobretot per com d'alegre era i divertit i com de poc pretensiós. Ground zero for psychedelic posters. La zona zero dels pòsters psicodèlics. And I really think he's a collage artist. I jo trobo que se'l pot classificar com a artista de collage. But I think of that crew, Magritte is my guy. Però si penso en aquella colla, doncs el meu col·lega és Magritte. There's a great biography of him that came out a few years ago, and it was really interesting to read because he didn't, he wasn't a drug addict, he didn't have a bunch of affairs, he was just a working guy, and he was only got really, really famous near the end of his life and died shortly after. I vaig llegir una biografia que es va publicar d'ell fa poc i és molt interessant perquè no es drogava, no era un faldiller, només es va fer famós com cap al final de la seva vida i va morir poc després. Magritte paintings always look great as book covers. They're used all the time. I els quadres de Magritte queden fantàstics de coberta de llibres, és que els posen constantment. I'll just keep talking about Magritte. Bé, si no teniu més preguntes, jo continuo parlant de Magritte. Check out the Vache paintings. They call them the cow paintings, the ugly paintings. And he did those for a year, and then he stopped because he needed to make more money. They said, back to the bowler hats. I heu de veure els quadres de baix, els que els diuen les pintures lletges, que es va passar un any fent-les i llavors aleshores li van dir no, necessitem que facis diners, torna a pintar bombins. He also did parodies of Renoir paintings, which I think are hilarious. I també va fer paròdies de quadres de Renoir que em semblen divertidíssimes. Sí, yo quería profundizar un poco en lo que estabais hablando antes, de la diferencia pues de intentar hacer cómics a nivel un poquito más racional o más académico, con un trasfondo pues, académico, o gente que a lo mejor es más autodidacta o que no tiene esta relación con los cómics. ¿Qué cree que es más frustrante para un autor? A lo mejor no llegar a capacidades técnicas que no pueda hacer, o si eso es menos limitante, que a lo mejor tener un trasfondo más académico, una técnica más depurada, no sé. ¿Quién cree que al final del día tiene como la sensación de decir no estoy haciendo lo que quiero? Are you talking about drawing? ¿Hablamos de dibujar? Mainly, yeah. No, I mean that maybe your approach is more, I don't know, like more cerebral or like academic, and you have like a background, you studied comics and stuff. And then some people who are, they don't have this kind of formation. Who do you think finds more limitations
when doing their work, their art. Like, am I really doing what I want to do, or what? Am I achieving what I really want to achieve? I'm sorry, I don't know. I feel like it's a really interesting question. I want to figure out, because I guess there, I only mention those things because I now know lots of cartoonists and they have people approach things in different ways. Some of the best cartoonists, probably the majority of them, their parents were not encouraging of comics. I think maybe that's what you mean. And it was a countercultural thing for them. My comics don't have this element, I think, because if your dad likes comics, it's not gonna be a weird countercultural thing. So this maybe makes me a bit more normcore than, I really think I've noticed for a lot of my peers, part of comics is that they're fucked up and they're gross, and it's the place where you get that out. And I respect that. I just don't personally have I just don't have that personal connection to comics in that way. Doncs és una pregunta interessant, però no sé si n'acabaré de treure l'entrellat. Jo parlo de tot això perquè amb els anys he conegut a molts dibuixants de còmic i he vist moltes maneres diferents d'abordar la feina. I trobo que per molts dibuixants, els seus pares, les seves famílies, no n'estaven gaire d'aquesta afició pels còmics i per tant dedicar-se als còmics va ser gairebé una cosa contracultural. Penso que potser t'està referint a això. Clar, al meu pare li agradaven els còmics i això a mi potser em converteix més en un normi perquè no tinc aquesta necessitat de que els meus còmics siguin rarets o desagradables perquè necessito treure-m'ho de dins. I respecto moltíssim la gent que ho fa, la gent que ve d'aquí, però no és la relació que jo tinc amb els còmics. If my sketchbooks were a bunch of crass things, I would do it. I would let my freak flag fly. Freak flag fly. But it's just not in it's not in my personality. But I would do it if that's what my mode was. Si els meus quaderns d'esbossos estiguessin plens de dibuixos estranys i desagradables, doncs lluiria amb orgull la bandera de ser un raret, però és que no sóc així, aleshores no m'identifico amb aquest mode de dibuixar. And I don't really know how much of an advantage or disadvantage. I think it's just a different personality type. I no sé fins a quin punt això és un avantatge o una desavantatge, crec que és senzillament tipus de personalitat Or diferents. just a different association that comics have. O una associació diferent que tenen els còmics per cada persona. I don't know if it's true here, but there's a high, sometimes comics get into this whole high-low debate. Sí, no sé si aquí us passa el mateix, però de vegades hi ha aquest debat de si els còmics són alta o baixa cultura. But when I studied comics, my teachers were Gary Panner and David Mazzucchelli and good cartoonists. Però quan jo estudiava còmics, els meus profes eren el Gary Panner i el David Mazzucchelli, o sigui, uns dibuixants fantàstics. This was not, maybe it sounds like it was academic, but this was not, in that kind of way. I pot sonar molt acadèmic, però de veritat que no ho era en aquell sentit. Mazzucchelli's class was mostly the Hernandez brothers, Love and Rockets. I la classe del Mazzucchelli bàsicament anava dels germans Hernández, de Love and Rockets. Només un apunt, no vull repetir-me el que dèiem abans, però quan parlava de Ombligo sin fondo, que m'ha sorprès quan ens has dit que que no t'ha passat, que no era part de la teva vida, i sobretot m'ha sorprès quan ens has dit que eres més jove que la majoria de personatges. I clar, és que no sabia la teva edat, i a mi em va semblar increïble un drama familiar. Que de fet crec que alguns cineastes se l'haurien de llegir, els serviria d'inspiració com a drama familiar. Però el que em grinyola és perquè sento molt més jove que ara volies entrar en aquesta història que és quasi devastadora, com a més bonica, però
no m'imagino algú més jove que aquests personatges fent aquest còmic. Però bueno, ho pregunto com a curiositat, no ho estic qüestionant. I mean, that's nice of you to say. I'm trying to remember, I was a tag along to people older than me. I would always, especially cartoonists, I would buzz around them that were older, and I would, so I think that was maybe part of it, that some of the characters were kind of based on people that were older than me. Doncs moltes gràcies per dir aquestes coses tan boniques. Estic intentant recordar, però sí que és veritat que jo anava molt amb gent més gran que jo. Solia rondar dibuixants que tenien més anys que jo i potser en part tot plegat ve que vaig crear personatges basats en la gent més gran amb la que em relacionava. But I do think that there's a comic mode that kind of is like trickery to make things feel a little more personal. I'll use an example. Però hi ha un mode en el còmic que crec que fa gairebé com si fos un joc de mans que les coses semblin més personals, i posaré un exemple. In Blurry, I'll do something where I'll have a thought balloon, and in the thought balloon, it'll just say, my brother, period. A Todo a Bruma hi ha vinyetes on hi ha un personatge amb una bafarada de pensament i a la bafarada hi posa el meu germà, punt. So we know that they're thinking about their brother. I llavors sabem que pensa en el seu germà. Maybe you have a brother, you know someone who has a brother, you're thinking about them. I tu potser tens un germà o coneixes algú que en té un i de sobte estàs pensant en aquella persona. I was not a master prose stylist and wrote a million things about their intricate thoughts of their specific brother. I jo no sóc un mestre de la prosa estilitzada i no he escrit 1000 pensaments complexíssims sobre el germà d'aquest personatge. But I do think it actually works in making you enter their head, just for that. Crec que serveix com a recurs per fer-te entrar al cap del personatge en aquest cas. I consider this a cartooning thing, a writing style unique to comics, because comics usually try to limit the number of words because you have to fit them into word balloons. I considero que aquest és un estil d'escriptura molt propi del còmic perquè al final el còmic té una limitació de text perquè necessites que les paraules et càpiguen a les bafarades. So like Nancy, Ernie Bushmiller Nancy comics, I don't know if you have them here, that's almost a literary style. There's a writing style. Els còmics de la Nancy, de l'Ernie Bushmiller, que no sé si s'han publicat aquí, són pràcticament un estil literari en si mateixos. I don't know, one more and then you want to call it a night? Bé, què us sembla? En fem una més i ja acabem? Yeah, if there's no other questions, I'm happy to draw and doodle in I'm happy to doodle in books for people, sign books, and I also brought some originals that you could flip through if you want to see. I si voleu que us signi, que us dibuixi alguna cosa, ho faré encantat i també he portat alguns originals perquè els fullegeu. Thanks so much for coming out. Moltes gràcies per venir.